Escoltant les raons del senyor, la samaritana s'encengué i s'inflamà d'emoció de sa senyoria i li digué: «Oh, senyor, com em consola i em fa contenta el vostre dos parlar, encara que siga molt fos per a mi, que sóc dona ignorant. I m'alegro d'una cosa que diuen, que el Messies ja ve i que quan serà aquí ens mostrarà totes les coses i ens il·luminarà els enteniments per conèixer els seus camins, per on caminarem. Car de sa clemència s'ha dit que així com la mare estima i nodreix els seus fills, així ens estimarà ella a nosaltres. I per això desitge veure'l i poder estimar-lo, servir-lo i seguir les seues petjades».